tal? ¿Cómo estáis? Sabem que és molt inesperat, però la piuleta havia de sortir en un vídeo. Estem a 1 de gener. I tal dia com avui, fa 4 anys, va començar aquest canal de YouTube. No me quieren en mi casa. Voy a empezar a hacer vídeos. Oh my god, what a remember. Això de fer vídeos seguits no ho porto molt bé, però sí, porto molts de vídeos en aquest canal en realitat, però seguits no. Per tant, ara us dic que em faré. No us dic que em faci seguits, però bueno. La intenció és fer vídeos com rarillos. Que són els que realment a mi em fan gràcia. Sí, són més tipus Instagram que tipus YouTube, però us penjaré aquí perquè I love YouTube. I per començar l'any amb bon peu i bona pota, us dedico aquest amb la Piui Piui, que suposo que serà una col·laboradora molt habitual en aquest canal. Ah, que sí? Res a dir. Así que recordad, en mi casa no me quieren, pero espero que vosotros tengáis más suerte. Hasta la vista.